En aquesta xerrada, l'objectiu principal del ponent era fer reflexionar la població sobre la necessitat d'un consum responsable de l'alimentació. Aquesta xerrada es caracteritza en general pel gran interès per descobrir alternatives per transformar la societat i fer-la més justa. No, em deien que quin tipus d'investigació estan fent en el tomàquet per millorar-lo, pues que sigui més allargat. No? La pregunta que faig als meus alumnes és per què penseu que el tomàquet allargat és important. No va molt bé perquè el talles per la meitat i agafa exactament la llesca, no? No, no, per què? Perquè, pues perquè pels càterings i per la cuina industrial, clar, les puntes del tomàquet no són gaire útils. I el que interessa, com més allargat, més l'aprofites i sempre poses una rodanja ben magueta i tal. Montagut utilitzava en alguns moments exemples clars o ironies per referir-se a temes concrets. Aquesta xerrada va ser la tercera del cicle de xerrades Societat Il·limitada i, com és habitual, al final de la xerrada es va obrir un torn de paraules entre els assistents.